Soc Joan Manel, pertaneixo a la cooperativa de Barberà de la Conca. Tota la vida he sigut pagès, no vinc de família pagesa, però jo sí que soc pagès de tota la vida des que vaig sortir de primària. Tot dona una llibertat i una manera de viure molt bona. El tema de la poda és el que et dona una salut del raïm quan comenci a haver raïm al cep. O sigui, si tu podes de tal manera que és respectuosa, doncs verdaderament fas menys mal al cep i la qualitat del raïm és més bona. I sobretot no estragar a la planta, perquè si deixes 6 brocades a vez de 4, doncs el que faràs és una miqueta més de producció però més mala qualitat. Tot això és vida, és vida i és alegria i és una manera de viure molt diferent.